Llums, aigua, música i pirotècnia. Pensant la Mercè és fer-ho en el seu piromusical, un dels espectacles més esperats. Enguany, a banda de posar punt i final a 6 dies de festa major, el piromusical també serveix per tancar els actes del tricentenari. Per això s'ha creat el somni d'un gegant, un espectacle que inclou imatges i la narració d'una història. El que crec que intenta explicar l'espectacle és com després de com Barcelona desperta, diguem-ne, del letargi en el qual queda sotmesa després dels fets de 1714 i com aquest despertar té lloc a través, bàsicament, dels somnis dels seus creadors. La cultura popular continua tenint una presència molt important durant tots els dies. El bestiari històric, l'àliga de la ciutat, els gegants o els castellers tenen el seu espai a places i carrers. Coincidint amb la capitalitat de la sardana a Barcelona, els esbars i les colles sardanistes ofereixen balls i danses al Palauet Albéniz. El Mercè Arts de Carrer torna un any més. El festival barreja dansa, circ i noves tecnologies i ho fa en escenaris tan diferents com el Parc de la Ciutadella o el Castell de Montjuïc. En definitiva, la Mercè 2014 ve farcida de plans per a tots els públics. La nostra ferma voluntat és que aquestes festes es puguin gaudir el conjunt de la ciutadania, des dels més petits als més grans, el puguin gaudir amb totes les condicions, amb les condicions més idònies de comoditat, de qualitat de l'experiència, de seguretat, en definitiva, que tothom gaudeixi de la festa com ha de ser. Com que aquest any Barcelona és la capital europea del voluntariat, la mostra d'associacions que cada any ocupa la plaça de Catalunya culmina amb un gran espectacle simbòlic de la Fura dels Baus.